Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Estamos de vuelta. Presento jo? Se'ns veu bé? Estan macos? Macos? Sí. Hola, hola a tots i a totes! Benvinguts! Benvinguts! Benvinguts i benvingudes, no fem menys planning, Maria, a... El Safareig, el podcast. Llavors, avui veureu una taca blava a dins del meu cap. Clar, horrorosa. Aquí la gent està veient algo ja, algo, una novetat ja. Perquè aquest any, com hem dit, vindran moltes novetats. I una d'elles és aquesta. Moltes més amb molt fer, Dani. Home, aquí ha d'haver una novetat cada dia mínim. Cada capítol una novetat. No em dóna per tant, a mi la vida. Bueno, anem a presentar això, que potser aquí la gent s'espera que hi hagi una cosa increïble ja. I tampoc és res de l'altre món. És veritat. Com es fa això? Es destape i... Sí, com, vale. Okay, per no seguir amb aquesta cosa blava, la traiem ja, venga. Fem l'exclusiva, donem la notícia i ja seguim amb el podcast normal. Vale. Vinga, va, jo et faig un redoble de tambores i tu destapes, vale? Venga. Va, vinga. Trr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 r
mai. Vinga, va, un altre cop. Txan! Bravo! Espera, hem de fer un doble de mans. Clar, perquè ara... És que això és una producció, Maria, això estem a l'Hormiguero. Vinga, va. Estic molt emocionat, eh? Vale, fem l'encesa de llums, com si fos... Ah. Clar. Vale, vale, com si fos Nadal, no? Com si fos Sevilla, la Giralda de Sevilla. Vinga, va, anem allà. Let's go. I fem 3, 2... Ah. No? Fem 3, 2, 1, clac, clac. I que s'engenga. Ah, vale, bueno, vale, va, va, va. Vinga, va. 3... Va, 3, 2, 1... Txaran! Us presentem el super neon del safareig, el podcast. Bueno, doncs ja està, ja hem presentat el nostre neon, que era el que volíem. Ha tardat... El volíem per principi de temporada, això s'ha de dir. Però ha tardat lo seu, logístiques de transport i de... Festes. I festes i tot. Bueno, l'hem tingut avui. Maria, aquest capítol és el primer que gravem el 2024. Encara que ja s'hagi publicat un... Aquest és el primer que gravem el 2024. Què? No, només saber què tal. T'han portat alguna cosa als Reis? L'entrada del 2024 bé? T'has ficat sota la taula per menjar el raïm? No. Hi ha gent que es posa, eh? Però per què? Jo l'hem passat... Perquè dona bona sort. Diuen que trobes parella. Però és que jo no vull parella. Si poses sota la taula. No vull parella, Dani. No, aquí l'únic que vol trobar l'amor el 2024 ets tu. Soc jo. Jo no m'he ficat sota la taula, però l'any passat sí que ho vaig fer. I no em va donar sort, així que aquest any he dit, no ho faig. Però és que de base científica això té 0,0. Bueno, no, clar, i menjar-se raïm també té 0 base científica, però és tradició, carinyo. Ja, és veritat. Però tu fas alguna altra cosa? Com, jo què sé, com cremar els teus... No. La espelma o alguna cosa així. Raïm tu menges? Sí, jo sí que menjo raïm. Però raïm, raïm. Perquè hi ha gent que menja lacacitos, mandarines... No, no, raïm, raïm. Pues res, que raïm i cap a casa, no? Aquí, raïmet... Sí, i a més, o sigui, aquest any l'he passat fora, l'he passat així com en un format molt raro, vale. I llavors ha sigut com un camp d'any guai, perquè, bueno, diferent, però també vas passar mas. Un raro, que vas explicar el primer capítol... A Stonehaven, sí. També. A què? A Stonehaven. Quin et vaig explicar? El del Covid, amb la teva amiga. Ah, vale, és que aquest me'n vaig... No, clar, tu passa cap d'anys raros cada dia, cada any. Sí, ah, espera, em de donar una primícia. Una primícia, aquí. Oh, ja sé. La Maria, al primer capítol, sí, va ser el primer també, sí. Va dir que un dels seus objectius del 2024 seria anar a veure la Veronal. I avui, dia... 7. 7 de gener, que estem gravant això, la Maria ja ha anat a veure la Veronal. Ui, això és molt fort, Maria! Explica'ns això. Molt fort, l'espectacle és de caure't la bava els minuts que dure, no sé quants minuts dure, però crec que una hora o no arriba a l'hora. Espectacular, el vestuari, t'hi cagues a sobre.
és superguai perquè és com una mica el relat, així com per sobre, sí. És com de la innocència d'un nen a la vida real, a l'adulta, a la vida adulta. És superguai perquè realment transmet molt això. Com una cosa com molt fantàstica alhora, perquè aquesta cosa com de la infantesa, com amb certes coses oníriques, com amb certs personatges animats, amb titelles, amb tot això, i després com una transició com a l'adolescència, com molt traiera, per dir-ho d'alguna manera, i després com la vida adulta, on t'adones que pues, el sentiment aquest de que no ets tu qui controla la teva vida, que és més la gent que tu... no sé, com molt guai. Hòstia, quanta cosa, no? No, molt guai. I a nivell d'escenografia, Dani, tu què tal el teu cap d'any? Molt bé, molt tranquil, molt... molt tranquil. Tu també, no? Raïm, eh? Jo raïm, sí. A sobre, jo tinc unes amigues que és com que el raïm l'han de pelar, treure les llavors... Sí, que aquell raïm està més toquetejat sí. Que... Fan una cirurgia al raïm que el deixen, bueno, pelat com un ou dur. Sense llavor, pelat, tot... Bueno, i... Que horrorós. I clar, no, jo em menjo tot, jo... I els pinyols me'ls trago tot, no tot, tot. I no els mossegues? No, tot cap a dins. És que pràcticament no mossego el raïm. Jo és... Tot cap a dins. Com entre... pots? Com pots fer això? Perquè, clar, és entre que t'agafes, estàs sonant, de cop et ve una arcada, un... Ai, sí, Dani, tio! Sí. És però... molt fort. Jo fico... Bueno, no sé si no et tindré. Passa, no et passa que quan vas a donar el bon any que tothom es fa besitos, és com incòmodo, perquè tothom té com el raïm a la boca, no? I és com... Encara tens... Jo no dono besitos, jo crido. Feliz any nou! I surto a la terrassa i crido, però no dono besitos. Tu surts allà a la terrassa i tothom, amb el matasuegras, amb el... Què és el matasuegras? El matasuegra és el que fa així. Tu saps el que és? No. Allò que fa així, que s'estira i s'arronsa. No. Que fa... No, és... Bueno, sí. O el filet que tires i és així filet. No. Això vaig prohibir fer-ho a casa meva perquè l'any passat vaig tenir filet fins a agost. Bueno, Maria, perfecte. I feta aquesta introducció, clar, perquè ara la gent ens estarà veient en aquesta càmera i diu, aquí hi ha un lloc buit. Hi ha un micròfon però no hi ha ningú. Falta la nostra convidada, que sempre donem molta expectació, però ja ho fica al títol, jo fica la miniatura de YouTube, jo fica per tot arreu, però bueno, a nosaltres ens agrada una mica de hype, no? De crear aquest... Rectificat, t'agrada... Ah, bueno, m'agrada, perdó. Bueno, doncs donem pas a la nostra convidada d'avui, em fa molta il·lusió que estigui aquí, Ona Saumell, vamos! Benvinguda, Ona. Moltes gràcies. Què tal, com estàs? Pues molt bé, la veritat. Que guai. Només ha arribat, ens ha dit que li agrada molt el nostre setup, així que jo ja estic encantat amb això. Ben content, sí, Daniel. Començarem aquesta entrevista demanant-li tres adjectius. Vale, sí. Si haguessis de definir... Exacte. On està el meu amb tres adjectius? Què diries? Vale. Un el diré en castellà, però perquè és l'expressió típica en castellà de la sinvergüenza. Perfecte. Pues aquest seria l'objectiu que millor em defineix de tots. L'altre seria boja. Vull dir, crec que justament tot el tema que té on em vaig ficar, que era el tema artístic, el que millor se'm donava del tema artístic era la bogeria que hi ha darrere. I l'altre és il·lusionada. Per la gent que ens estigui veient, Ona Saumell, a què et dediques? Em dedico a la pintura. Pintura. Una pregunta, 100% del teu temps? Ara sí, fins ara no, sempre ho suplementava amb un altre treball, però jo vaig estudiar Administració i Direcció d'Empreses, no vaig fer res artístic, i és una carrera que a mi m'apassionava, m'encantava, i llavors sempre ho intentava doncs, compaginar fins en aquest moment actual, de ja dedicar-me 100%, doncs, perquè ja em demanava molt més la pintura de tia, o estàs aquí o no tirem endavant. És un privilegi, poder-te dedicar a lo que a tu t'agrada i a lo que t'apassiona. Sí, la veritat és que sí. 100% del teu temps. Sí. Això és molt fort. És un privilegi, ja ho dic. Vale, llavors, vens la teva obra? Venc la meva obra. I la totalitat dels seus ingressos venen d'aquí? Saps què passa? Que justament jo no em defineixo com a artista, sinó com una persona que busca una nova forma de fer art. És a dir, no només des de la típica exposició en un museu,
sinó de crear art d'altres formes, posar-te en directe, pintar en directe, de portar art a la roba, portar art als plats de taula, o de fer un esdeveniment on tens una acròbata ballant, on et surten uns ballarins de dintre dels quadros amb body paint, i és una mica cap a on vull tirar jo, una mica el show art. Bueno, de fet, trobo que fins ara dona la sensació de que si tu no has fet la carrera artística, ja la gent com a tal no et considera un artista, perquè no vens a fer la carrera. I trobo que al final l'essència de l'art és que ve de dintre, no? Que et surt de dins. I jo quan pinto és més, jo quan acabo de pintar dic... Això ho he fet jo, perquè no en tinc ni idea de com ho faig. Jo ho faig, pinto i acabo i dic, bueno, pues jo crec que ja està, firmo. Que guai. Vull dir, perquè no segueix una línia, una regla, unes normes, que això és el que suposo que t'ho han ensenyat en una carrera de Belles Arts. I sí que recordo a l'inici de començar amb tot això, que quan deia que no tenia la carrera, la gent ja em mirava volent dir, en plan, llavors no ets artista. Ara ja no, ara crec que això comença a canviar, també suposo que les xarxes socials, tot el món aquest supervirtual, els NFTs, entre d'altres, doncs el que està fent és apropar una mica més a l'art a qualsevol persona que tingui realment alguna cosa que expressar, suposo. És un tema polític. Potser al principi, quan encara no tens res, que és el que deia ella, i estàs començant i no has estudiat aquesta carrera de Belles Arts i tal, la gent com que es jutja, perquè diu, bueno, aquesta persona no és artista, perquè no ha estudiat, no té les tables que hauria de tenir un artista, però a mesura que vas treballant i vas traient coses i la gent va veient que realment... Però que la teva feina es consumeix. Clar, penso que també potser és quan comences a que et valorin i a que els agradi la teva feina, no? Està molt guai això. Així ja a nivell anècdota, recordo algun... Bueno, i encara ara em passa, eh? A vegades que la gent no et coneix i tens algun amic que et tira la típica de no, si és pintora! Sí. I la gent em mira i em diu, pintora de parets? I dic, sí, però això vaig. O sigui, és quan dius pintora ja tiren directament amb el rodillo i la pintora de parets. La gent no té la gent. És la incultura que ens encanta. Vull començar per un tema guai, jo crec. No sé. Vull tocar, que no sé si és l'últim quin treball que has fet, o dels últims, vas fer una exposició al super casino que tenim aquí a Andorra, únic, és l'últim que has fet? A nivell presentació meva d'obra artística meva, treballada, sí que es podria considerar el casino. Vale, jo tinc una pregunta abans que vagis aquí. Vale. Digue'm. No, perquè tu, a casa, o sigui, com és el procediment d'arribar a exposar el casino? Clar, exacte. Uau, la del casino va vindre una mica... caiguda del cel, quasi podria dir. Sí que és veritat que jo ja vaig dir que aquella exposició l'havia de fer al casino, perquè ja us dic, la meva idea era de trencar amb les regles d'artista convencional, de jo faig una obra i la poso en un museu o en una galeria d'art. I llavors d'aquí venia amb la idea de buscar un altre lloc on la gent anés a fer alguna cosa i de cop i volta es trobés amb una exposició artística. I aquí ve la bona Saume, que diu que vol amb una discoteca passar de la discoteca a alguna artístic. I que la gent, mentre s'està bevent un cubata i està de bailoteo, de cop i volta veuen una obra d'art d'un metro cinquanta per d'un metro. No era una nit normal, és a dir, no era un dia de casino obert no. A tothom. Sí que estava obert a tothom, perquè era gratuïta l'entrada i era totalment lliure. Vam fer ple, no? Vull dir que jo estic supercontenta en aquest tema. Però la idea era una mica, doncs, la qualsevol persona que aquell dia volia anar de festa. Vale. Perquè, clar, també tenir les tres obres allà... Sí, feia por, feia por. A més, estaven molt a prop de la gent. Sí, vale. Estava sobre de la barra del bar, o sigui, vull dir, la barra on es fiquen els còtels estava a sobre l'obra, que jo recordo estar allà de l'estil. No m'atrevia, eh? Sí. Clar, i has tingut bona rebuda a nivell general de tots aquests espais on has volgut exposar. Trobes que Andorra... I ja parlem a nivell general, està preparat per aquest tipus d'art, per aquest tipus d'exposicions? No preparat. Vale. Però és fàcil. Però predisposat. També diré alguna cosa, quan jo ho vaig i ho presento amb tanta il·lusió que jo crec que em diuen que sí, tipus Reyes Magos, del bueno, mira, li anem a donar, sí. Perquè com li diuen que no, poder li agafar una depressió, saps? I llavors, fins ara, tot el que he dit sempre ha sigut sí. El dia que tingui un no, podem agafar la depressió, eh? Però... Andorra m'ha obert molt bé les portes, en aquest sentit. Sí, perquè sempre tenim aquesta visió, no?, de que a vegades Andorra en alguns aspectes pot ser més antiquat o no estem tan alt. Però jo penso que si vas amb un projecte molt ben treballat, home, clar. Diuen que sí moltes vegades. Sí. El que trobo que l'has de tindre molt ben treballat. Tant de veure que realment tu te'n pots ocupar de tots, que ho tens solventat des del principi fins al final, sí.
i que realment el que tu projectaràs serà el que els estàs presentant. I llavors, com jo sempre he anat amb, amb aquest punt de sinvergüenza, de jo soy la mejor i sí, aquí me van a dir que sí, pues aquí jo crec que és quan les empreses o en aquest cas el, les entitats andorranes et diuen, mira, tu vols el meu lloc, jo dono el meu lloc. Passa, que hagas lo que quieras aquí dentro, el espacio es tuyo. Sí, qué sí. Guay. No és fàcil, eh? Llavors, tu, la col·lecció que vas fer al casino, uh-huh, o la de l'embassy, és igual, tu primer, quant de temps passes preparant? Quants quadres vas exposar allà? La, era la mateixa col·lecció artística, The perquè tant amunt... Sí, exacte. I llavors, a la The Embassy sortien 12, i a la del casino en van haver-hi 10, perquè dos es van vendre a l'antiga col·lecció i llavors ja no van arribar al casino. Vale, llavors, quan tardes tu, des del moment on et planteges aquesta idea de vaig a fer una col·lecció amb aquest tema, i sigui coseta, és igual, fins que els tens tots acabats? En el cas d'aquesta col·lecció de 12 quadres, pensa que eren 12 quadres d'un metro 65 d'altura per un metro d'amplada, i vaig tardar... em sembla que 8 mesos o 9, podem ser 9 mesos entre 8 i 9 mesos. Us diré una anècdota, no m'havia dit mai això, eh? Però l'últim quadre que vaig acabar el vaig firmar el mateix dia que el van penjar a l'embassy. Que no l'havia acabat, el vaig acabar el dia anterior, el vam envernissar i la firma està per sobre del vernís perquè bueno, el van penjar i tot amb les presses i que no l'he firmat, i el vaig firmar en aquell moment. Clar, perquè això jo no tinc gaire d'art, un quadre el firmes només quan ja tens 100% acabat i és com... Jo no sé si és una llei o no és una llei, però per mi és una norma, que quan jo el firmo no es toca. Volia només dir-te, perquè has comentat que, has dit abans, tot ha començat a Santander. Perquè a Santander era perquè hi havia la universitat just al costat de la platja on jo podia fer surf. Ah, vale. I llavors per això vaig començar a Santander. A on va aparèixer la idea? Va aparèixer a quart de carrera. Jo no volia acabar la carrera sense jo haver creat la meva pròpia marca. Però jo vaig dir, escolta, ja que he fet aquest tipus de carrera, jo vull emprendre. Clar. I no vull acabar la carrera sense la meva marca. I d'aquí va ser on jo vaig començar a fer... Bueno, el típic fuig d'idees de marques. La primera era tirant cap al surf, vaig acabar de fer tot el meu superestudi de mercat i tot, i quan vaig veure el número del capital necessari per començar vaig dir, uepa! Igual m'hauré d'esperar una mica. Sí, crec que això ara no, eh? I llavors diguem que el format era totalment diferent. Llavors vaig començar a dir, quant tinc al banc? I jo tenia... no us mentiré, 300 euros. Vale. Que mover allà. Dir, què puc fer 300 amb euros això? Que eren meus reals, saps? Vale. Allò de, no de regals, de cumple, no, eren meus, 300 vale. euros. I dic, vale, ok, què puc fer amb 300 euros? Vale. Dic, número 1, la mà d'obra l'he de fer jo. Número 2, l'he de vendre jo. Número 3, l'empresa l'he de fer jo. I tot ho he de fer jo, perquè amb 300 euros no pots pagar ningú. Exacte. I d'aquí va ser quan vaig dir, i per què no pinto? Pinta tota la meva vida, per què no em fico ara a la pintura? I llavors vaig dir, què faig? I vaig dir, vinga, va, doncs em vaig ficar a mirar les telenotícies durant tota una setmana sencera. El que jo feia és apuntar les notícies que hi havia, els titulars de cada Ostres. Notícia. I al final de la setmana vaig dir, ok. I vaig començar a comptar i el que em vaig adonar és que el 85% de totes les notícies que hi havia, el titular està relacionat amb la dona. I llavors jo vaig dir, va, doncs em dedico al tema de la dona, al feminisme, no? Aquesta lluita que parla sobre la dona i que busca aquesta igualtat amb l'home. Però la vull fer d'una forma diferent a tots els medis de comunicació actuals. Jo la vull fer des de l'elogi. És a dir, tot el que jo faci serà donant gràcies a lo que ha fet el resto de la gent per poder estar on estem. Uau, em sembla molt impactant això de les notícies, eh? Que fort em sembla això, eh? Bueno, que bàsicament jo mai se m'hagués hagut començar un projecte mirant les notícies. És que és molt heavy, és molt heavy. És guai la manera d'inspirar-te. Sí, però al final sabia que jo era una persona molt petita en tot aquest món i sabia que si jo volia que explotés d'una forma quasi diria Big Bang, o sigui una supernova que hagués de ser molt impactant, havia de ser un tema que ja existís, no l'havia de crear jo, però llavors estaria començant des de zero i ja sabem tots que començar un projecte des de zero necessites temps perquè arribi a ser algo. Jo havia de començar ja sent algo i per això vaig agafar un tema que ja la gent parlés. Vull dir que jo hagués de fer alguna cosa diferent però que la gent ja parlés d'aquell tema. Vale. Llavors, tu des de les teves col·leccions, des de llavors, van relacionades amb el tema de la dona. Sí.
Vale. Vaig començar, bueno, tothom suposo que li deu passar el mateix, evoluciona dintre del seu projecte, i vaig començar amb la idea d'elogi de la lluita feminista. No diré que era una ignoranta en el tema del feminisme, però sí que estava poc informada per lo que jo ara me n'adono. Jo pensava en aquell moment que era una superentesa del tema i ara me n'adono que no, ni molt menys. I vaig començar amb un elogi que hauríem d'estar agraïts de tot el que ha passat, que continuo pensant el mateix, però me n'adono, doncs, que encara hi ha molt per evitar. I no me n'he adonat fins a entrar amb la matèria directament. Cada vegada crec que estic tirant poder més amb un apartat més directe, més de revolució, buscar més un impacte social real, com per exemple, doncs, una de les col·leccions es diu Sensuality i parlava del poder de la sensualitat. Una mica el lema d'aquella col·lecció era que jo trobo que sensualitat l'hauríem de poder ficar en un currículum. I quan et digués els teus objectius, tu poguessis dir sensualitat amb tot l'orgull del món, saps? I que la gent no em mirem, doncs, vulguem dir en plan, perdona? I va tindre bona acollida? Creus que va? Vale. Bueno, li va impactar molt a la gent, eh? Perquè, sí, no? Clar, tu quan vas a un lloc et diu col·lecció que parla sobre la sexualitat, sensualitat i erotisme, clar, la gent dius, què ha passat? No et diria que hi hagués reticència, sinó més aviat aquest punt de, bueno, pues sorprèn-me. Vale. No? A veure què has fet. Vale. Per què aquest nom? Vale, jo puc llençar la meva pompa? Vinga. I és, si jo com a dona, quan he vist la col·lecció, m'ha atret i m'ha fet qüestionar a parts iguals, rotllo. A veure com explico això, eh? A mi em mola molt que tu, com a dona, expressis el de dir no, guapos, escolteu, és que jo si em vull ficar supermona, moníssima, cuidar-me i anar pibonazo pel món, puc, i estic en el dret total i sencer de fer això per mi i perquè jo vull, no necessito que cap persona al món, sigui home, dona o bitxo, em doni la seva aprovació. Uh-huh. Però, fent com la reflexió des d'un altre punt, dic, ostres, clar, és que emmirallar-me en aquesta dona pibonxo que tinc aquí davant, espectacular, perquè totes les teves obres he de dir que són superboniques, a nivell bellesa... Sí. Estereotipitzada, sí. Perquè és bastant estereotipitzada, la meva. Llavors penso, clar, és que jo tinc 80 grans a la cara cada vegada que em miro el mirall, saps? És com allò de dir, tinc una piga que no sé què, i és com... Uah, sí, està superbé i m'encanta que ens apoderem d'això, però després penso, és que, saps? Yeah. D'allò a això ja... No et visualitzes. 80.000 anys, saps? La veritat és que jo quan faig els meus quadres ja et dic, no copio res, normalment sempre venen de a dintre i jo ho plasmo. Vale. I sí que és veritat que tiro molt cap a una figura molt estereotipitzada, amb un nas perfecte, amb un llavi normalment quasi idèntic a tots els meus quadres. Jo l'altre dia els deia als meus pares, dic, crec que he fet el mateix llavi als 40 quadres que porto fins ara. I, però saps per què crec això? A la pròpia presentació ho explicava. Dic, els meus quadres s'assemblen molts uns als altres. Però per què? Pues perquè jo al final de lo que m'he nodrit, a mi m'agrada molt la moda. Molt, m'encanta Vogue. I la veritat és que jo crec que justament el que jo plasmo en els meus quadres és el que la meva retina ha captat. I és aquesta imatge d'aquesta dona perfecta que tu comentaves, que ojo, que tu deies que quan em mires al mirall... A mi em passa igual, eh? Jo un dia els explicava, perquè clar, perquè quan tu et sents sensual, tu surts empoderada, però a la mínima que dius sensual ja la gent et fa aquesta dona dels meus quadres, no? Noia amb ulls blaus, amb unes pestanyes superperfilades, amb el llavi perfecte, immaculat i sense ni una arruga a la cara. O sigui, ni pata de gallo ni res, tot perfecte, tot llis. Pues és que poder no és la imatge física de lo que transmet aquest quadre, sinó lo que realment l'harmonia d'aquell conjunt de colors, l'harmonia de la visualització, els colors exuberants, el llavi de color vermell amb contrast amb blanc i negre, això és el que jo vull provocar-te a tu. No vull que tu et facis un mirall i que tu diguis, jo sóc aquesta noia, o jo sóc igual de guapa que aquesta noia. Jo vull que tu quan el vegis diguis, lo que estàs sentint aquell quadre és el que jo sento quan em vesteixo, perquè al final tracta d'això, tracta de que quan tu et miris al mirall t'estimis a tu i que et creguis tu sensual, no que el resto de la gent. Qui t'ha de dir que ets sensual? El teu pare? Quan sortis de casa et digui al teu pare, ei, ets sensual, eh? Doncs pues no sé, al meu pare com et digui això me'l quedaré mirant-te'l. Sí.
Passa la porta. No, la que s'ha de dir quan ets sensual ets tu, de dir, buah, xaval, avui estic sensual, avui marxo, avui m'agafen el contracte que porto un mes i tant. Saps? Vull dir, això es tracta, d'això, no d'aquella figura, aquell quadre que representa aquella dona tan perfecta, sinó el que ella està transmetent. Això és el que t'ha d'arribar a transmetre a tu. I tu creus que consumir tanta imatge publicitària normativa, diguem així, t'ha fet acabar dibuixant aquest tipus de dona? O sigui, tu dibuixaries diferent aquestes dones si tu haguessis tingut referents estètics no normatius? Jo el que estic seguríssima és que si jo hagués tingut... començo des de la infància, perquè no, al final totalment. És que la informació comença el primer dia que sortim de la panxa de les nostres mares. Estic segura que si en tot aquest món publicitari que tu comentaves hi hagués un altre tipus de patró, la meva pintura hagués sigut diferent, perquè és el que jo comentava al principi. No vinc d'una tècnica, vinc del cor. I si el meu cor té aquesta informació, és per alguna cosa. Bueno, hi ha un tema molt guai, és interessant, també, que on ha treballat l'Ona, i és que vas treballar amb una ONG, l'Ona va treballar amb... Nova Vida. Vale. És una ONG, està aquí a Andorra o és de fora? No, és de Santander. És de Santander, vale. I explica'ns una mica, què vas fer amb aquesta ONG, com va ser la feina amb ells? Quan vaig fer la primera col·lecció a Santander, jo el que us comentava, volia que comencés ja amb un bombazo des del primer moment, i buscant, vaig trobar de cop i volta una ONG que, entre altres moltíssimes labors socials, hi havia aquesta de treure a la dona de l'explotació sexual i del tràfic de dones. I vaig dir, ha de ser aquesta. O sigui, sí o sí. Aquesta ONG agafava el cotxe, se n'anava als prostíbuls, entrava de forma normalment camuflada, que es podien quedar amb les dones soles, i allà els hi proposaven poder-los donar una nova vida. Llavors, jo vaig veure tota aquella història, em va impactar moltíssim, i els contacto, i de cop i volta em diuen que estaven encantats, que m'invitaven a la sede. I clar, els dic, ostres, que estic estudiant... I dic, jo no sé si podré desplaçar-me en aquesta sede. Diu, pues mira, estem a Santander. I dic, què? Ostres, no ho sabies, tu abans de contactar amb ells. I espera, que ara et veuràs. I dic, i a on? I em diu, pues urbanització Sardinero 25. I dic, no. Dic, no, però jo vinc al 26. I diu, sí, total, que jo amb el mòbil a la mà baixo l'ascensor i surto al carrer i veig un vidre que havia passat cada dia per allà, que tenia un pes, que jo pensava que era una peixateria, que fica Nova Vida, i jo... Ostres, que fort! I vaig recaudar, doncs en aquest cas vaig donar 1.000 euros a aquesta ONG. Clar. I amb aquells 1.000 euros el que es va fer va ser el seu primer viatge lúdic de tota la vida d'aquelles noies. Van agafar un autobús, d'aquests mini autobusos, i les van portar per tot Cantàbria. Wow. I clar, vaig sortir allà i vaig dir, mira, jo no sé què faré de la meva vida, però jo això ho he de continuar fent. I la veritat és que va ser un precedent, perquè des de llavors a cada col·lecció que jo he fet he col·laborat amb una ONG. A totes? A totes. I sempre diferent? Sempre diferent. Sempre intento, de més que siguin causes diferents, intentant relacionar-les sempre amb la dona, perquè al final és el que jo em dedico, però sempre han sigut diferents. M'ha deixat sense paraules. Vull dir que és algo que neix de tu, que ho fas perquè vols, perquè et surt de dins... I és molt guai que tinguis aquesta iniciativa i és molt fort que ho fessis la primera col·lecció, que encara no sabries si et podries guanyar la vida amb això, si podries treure algo, i ja va ser algo que tenies dins de dir, jo, passi el que passi, vull fer això i vull col·laborar amb això. És addictiu, us diré alguna cosa, és addictiu. Sembla mentida, la gent es pensa que l'addicció sempre està relacionat amb coses dolentes, doncs en aquest cas és algo molt bo i és superaddictiu la sensació que et dona en el moment que tu estàs fent aquell acte, perquè te n'adones que ets algo més gran que on es aumei, saps? Sí. O sigui, estàs generant algo que és per tantes persones que dius, és com un subidón, que surts d'allà amb la... Oh! Que guai. Vale, llavors, canviem una mica. Sí. Et volia demanar si ens podries dir algun referent artístic que tu tinguis, perquè també així veurem una mica el teu món. Clar. A part que ja ens has tocat una mica abans el tema de la moda, que sempre has tingut al cap, i aquestes també dones i tal. Sí, poden ser artistes de lo que vulgui. Sí, referente o així com a... En tinc dues, que van ser realment les dues amb les que jo em vaig tirar a la piscina. La primera és una espanyola, que és pintora, i es diu Elena Gual. És molt guai, la veritat. Té un estil totalment diferent al meu, fa dones. Ella tira molt més per colors terracota, és a dir, sempre colors molt marroquins,
i em fascina sobretot el seu personatge, com tracta la dona, en quina forma ella l'empodera, perquè és una forma totalment diferent a la meva, però ja va ser el moment que vaig dir, bueno, si ella fa això i es dedica a això i viu d'això, jo puc, saps? I l'altra es diu Daria Kalasovka, no et sabeu, Kalasovka, és, wow. És... Aviam, si podem trobar-la. Ai, per què no em surt ara això? Aquí, aquí, Maria. És russa, llavors el seu Daria... cognom és bastant... Sí, són complicats. I en aquest cas a ella el que podem inspirar més era... Clar, jo me'n vaig adonar que quan vaig començar amb la pintura, jo volia no només crear la meva obra, sinó que jo fes part d'aquella obra, que jo també sigués... Ho anem a dir així, un producte de venda. Sí. I... Se nota el màrqueting. Exacte, però perquè al final és això. O sigui, jo havia estudiat la carrera perfecta per això. Necessitava crear una història 360. Exacte. Vull dir que no només hi hagués el meu quadre, sinó que hi hagués la Ona, que la Ona tingués una història i que la història de la Ona tingués a veure amb el quadre. I llavors, era una mica tot el seu personatge super treballat. I d'aquí ella va ser una mica la meva inspiració de començar a crear el meu personatge. Ah, tot i que encara estic bastant freda amb això. El que has d'arribar a entendre és què és el que agrada a la gent, perquè d'això podràs viure. Vale. Al final és la gent qui t'acabarà acceptant, agafant. Si tu ets tan sumament personal de no, és que a mi m'agrada això i jo faig aquest art, aquí et fiques en aquesta controvèrsia de que hi haurà gent que li agrada i hi haurà gent que no li agrada. I poder, la gent que li agrada, és un grup molt petit. I aquest grup tan petit no et farà viure. Tu creus que per part d'aquests pintors o pintores més clàssics d'Andorra has notat algun d'esto, algun, no sé com dir-ho... És algun... es que no sé què... Perquè ella... Sí, perquè tu has començat... aquí per allà, se't pot veure tot arreu, pues això és el que deies, sense estudis, però amb la teva marca, amb el teu punt, amb aquesta cosa teva, i potser pintors o pintores més, que porten més temps al país, has notat algun... Entendria que hi hagués aquest apartat poder de ràbia del per què ella, sense haver estudiat el que jo he estudiat, havent pagat el que jo he pagat, se'n surt. I jo els acabo dient sempre el mateix, dic, és que no us confoneu, jo no soc pintora, jo soc emprenedora. I jo hi he emprès dintre del món de la pintura. Per això no només faig quadros, faig sudaderes, pinto vidres, pinto durant 2 hores i mitja i me'n vaig i aquí s'ha acabat. Vull dir, és la diferència, jo crec. Wow. Espera el romanticisme, eh? Aquí entenc el... Sí, ara em fico a la pell i, bueno... És per la màgia, poder, jo trobo, que tenia la pintura que hi havia abans de que jo pinto perquè la gent em coneixi o coneixi el que jo vull fer. I aquesta, la meu part, la meva part, és poder molt més, no et diria sense sentiments, perquè hi ha molts, no. Però si no, més focalitzada o amb estratègia. Clar, clar, clar. Menys amorosa. Bueno, m'encanta aquesta visió. Vivim en un món diferent. La Maria, diferent. Jo som totalment oposats en aquest sentit, i jo en el sentit doncs, aquest més empresarial, més empresarial. Puntal, de anar por ello, una estratègia... De marketing. Totalment, sóc així. I ella és com molt més romàntica, molt més sentimental, molt més emocional, en aquest, no? Mm-hmm. Trobo que és una mica... Sí, sí, totalment. Però bueno, totalment. També està guai, tenia aquest contrast. Sí, però aquí. Per això penso que jo... Jo entenc. El, no sé... Em fico a l'estudi d'un senyor amb pipa. Saps? Sí, sí, total. Sí, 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 ho sento, sí, sí, total. Super estereotip, però el senyor amb pipa dibuixant l'església de Sant Joan de Caselles, o el meu avi mateix, sí, eh? I li veig la ràbia als ulls, clar, de pensar, és que aquesta nena no entén res, què fa amb una obra de 2 hores i ja la signe, què fa? Sí. I total, sí, sí, total i absolutament. Però és cap on anem i realment si bueno, hi hem de viure... Jo espero i desitjo que continuem tinguent aquest tipus d'artista. A l'artista sí, de la pipa que comentes tu. Però ara és molt difícil i tots ho sabem. Però li costarà viure. Exacte. Tindrà una vida que, a no ser... que exploti, perquè, cuidado, hi ha moltes coses. Però sí que és veritat que ara hi ha l'art comercial, el que jo li dic així, no sé si es diu així oficialment, que és l'art que es crea per vendre i decorar. Vull dir, jo recordo un cop que, això m'ho va dir un artista, no recordo ara mateix ni quin artista, però jo vaig dir així tan panxa, saps? Sí, el meu art és molt art decoratiu. I ella em va dir, diu, saps que això és un insult per als artistes? Dic, ah, sí? Pues mira. Pues I jo tot orgullosa, saps? Jo deia, superorgullosa. Sí, jo faig art decoratiu. I l'altre va dir, diu que és un insult. I diu, per què? I diu, no, perquè nosaltres no fem art per decorar. Nosaltres fem art per transmetre. I jo,
Mira, jo no. Vull dir, entenc, és que és això, entenc aquesta part, però a mi, com a Dani, em fa molt pal això de... Sí, per no sé què, per treure... Dani, perquè no ho entens, no sé tio. Per... Jo, mira, sí, ho sento molt, però... Si t'estàs buscant hate... Ja ho sé, però de no és gran, eh? Jo sóc així. No sé, a mi aquesta part... No, però jo admiro i a mi em fascina. Quan sí, vaig sí. a algun lloc i m'expliquen les obres i ve que l'artista, i llavors et juro que a mi... Totalment. Em dona el moment, eh? És que... És que és un tema... Però jo trobo que és superimportant això i que de fet... Certament aquest tipus d'art va en retriment, jo penso. De... O sigui, que a mi em fa molta sí. ràbia que entenguem això i que haguem d'anar cap aquí als artistes perquè de l'altra manera no ens guanyem la vida, saps? Llavors, igual ens hauríem de plantejar que igual... O sigui, una pintura d'1,60 per 1,20 no es pot fer amb 6 hores. O sigui, ho sento, però tot això, a més, o sigui, vale, perquè tu presentes 12 quadres, però igual per presentar-ne 12 n'has de fer 48, perquè són els 12 millors, saps? Llavors, tot això ja molt treballant darrere, que quan te treballes des d'una part creativa, com pot ser, jo què sé, des de la moda, a, jo què sé, al disseny de producte, al disseny de transport, a lo que tu vulguis. Hi ha tota una part de procés que no s'ensenya i que, a més, moltes vegades ni et paguen, saps? O sigui, les hores que tu t'has estat dissenyant un logo, ningú te la paga. Llavors, em fa molta ràbia, perquè però... fer logos com a xurros i que... Però també és l'evolució cap on estem anant. Però a mi no em sembla bé. Bueno... Em sembla molt bé que tot el món vagi cap allà i que cada 5 minuts hagi de ser productiva. Però aquí l'espai de l'art no hi entra. Jo estic d'acord amb tu, eh? Estic d'acord amb tu. Per això jo sempre soc molt clara en la meva figura, perquè no vull que hi hagi malentesos en aquest sentit. De, jo tinc un tipus d'art, perquè també és art, però que no és el convencional. I el convencional no trobo que l'haguem de perdre, perquè llavors perdrem una faceta molt humana. Pensa que al final jo estic quasi més amb la robòtica, amb una faceta més robòtica que humana. En canvi, la de l'art convencional trobo que és la que ens pot diferenciar d'humanitat a robòtica, i si la perdem serem molt tontos en haver perdut aquest patrimoni que ens fa únics. Passem al nostre... Sí. No sé si saps de què estem parlant, Ona. Si és aquella ruleta, tinc moltes ganes de veure el funcionament. ¡Vamos! Aquí la tenim! Bueno, aquesta ruleta, com pots veure, té diverses seccions. A la vols agafar tu? No, no, vale. Tu. Com... té diverses seccions. Vale, quan vulguis, intenta no girar amb molta força, perquè això vale. està aguantat amb un... Clar, és un... Amb suavitat, amb que suavitat. Que no surti bueno, volant. No, però sutil. Dale, dale, sense por. Sí, no? Sí, quan vulguis. La ruleta. Caurà? No, cabra, no cau. Ritual o horny? Jo crec que és més horny que ritual, eh? Depèn de lo que fes la mà. Jo el horny no sé què és, però m'agrada tant el nom. Vale, espera, que està l'altra targeta. És la nostra secció més... Està aquesta targeta. Ara tu aquesta ja no, tu aquesta. És la nostra secció més... Cistesa. Cistesa, safreig, más... No? Un poco más cotilleo. Bueno, jo tampoc, però... Safreig, Dani. Sí, vale. Horny, què és horny? Volem que ens diguis els tres noms de... Sí, volem que ens facis un top 3. Vale. Top 3, això. Top 3 vale. de boys o girls, nois però o noies. Dos, no? Un de noies i un de noies. Ah, males. Dos? Clar, home. Ah, pensat que era el mateix. No, vale, si pues no dos. Perdem oportunitats. Vale, pues dos. Vale. De top... Personatges mundial, no falta que sigui d'Andorra. Home, si és d'Andorra estaria bé. També, vull però dir, com va, tu vulguis. Intentem d'Andorra, intentem d'Andorra. Un de cada de dels tres ha de ser d'Andorra. De homes vale. i els altres poden ser mundials. De... En plan, si tu haguessis de fer un top 3 de persones més sexis del món... Ah, vale. De tu, de... Sí. O vale, inspiradores, igual. En plan, que no cal que sigui sexy de bellesa de física, clar. Sinó que hi ha vegades hi ha gent que és atractiva. I... Ah, exacte. Vale. Vale, top 3 homes i top 3 dones. A ver. Ahí vamos. Tu has pensat la teva, eh? Ah, me la faràs? Ah, bueno. Oh. A veure, va. Top 3. A la tercera. Tercera posició. Sí, la 3 és la menys. Clar. Vale, sí. La 1 és la top 1. La 1 és la, vale. la top, vale. no? Suposo. Sí. Va, sí, sí. La tercera no és... Lo que ja comentava, és més per la persona, quan jo estic amb ella, el que em fa viure el...
el seu art també, és la Mercè Siàurich. No sé si us sona. Vaig anar a una exposició seva i la seva obra em va fascinar. Després, la segona que ficaria, en aquest cas fico Elena Gual, i és que no sé el per què, m'agrada molt aquella noia, amb tot. I la número 1 és la Lady Gaga. Vamos. T'he de dir que tens una mica d'aire, Lady Gaga. Mira, tothom ho diu i sóc la persona més feliç. Tens una mica d'aire, Lady Gaga. Aquests guants són molt telèfon. També, eh? Molt telèfon, Eduda. Passem ara a homes. Vale, al de homes. Boys. El tercer, jo ficaria el meu professor de piano, el Jordi Barceló. És una mica controvèrsia, això. Oi que sí? Home. No, perquè sé que parlàvem molt de lo que tu deies, que et poses o algo, però jo és per la personalitat d'aquella persona. Jordi Barceló. Jordi Barceló, pianista andorrà. Jo crec que el millor pianista que tenim a Andorra. Molt bé. Oli. I professor meu. Llavors, el segon... faré una derrapada aquí perquè no sé com es diu realment de cognom. Es diu... a veure, és actor. Vale. Vale. Busquem, no passa res. Claro. I es diu Timotei... Chalamet. Perfecto. Vámonos. Aquest jo crec el que és... El de Dune? Sí, sí, sí. El de Wonka? El de Wonka. El de Wonka. I jo crec que és el meu nòvio, el que ell no ho sap. Brutal. Pues crec que has de passar la llista, no? Brutal, sí, sí, ja, sí. Ja, agafa números. Sí, sí, sí. I de número 1... A veure, és que és de que sóc molt petita i jo crec que ha quedat allà i allà s'ha quedat. Sí? Sí. Jo no sé si és perquè per High School Musical, però és que havia aquells ulls blaus. No, la veritat que... No sé. A més canta, saps? O sigui, en plan, tu imagina't, està al llit estirada i que vingui en plan de «Hola, desperta!» i tu en plan «Voy!» O sea, tot modo musical, no sé, em fascina. No canta ella després de High School Musical. Ai, no. Què? No va cantar ell. Ens estan dient des de producció que Zac Efron no va cantar a cap High School Musical. Que sàpigueu que aquest moment el podeu capturar perquè m'ha destrossat la infància. Que fort és això. L'última. Sí, perquè clar, això... A part d'això? Sí, a part. Aquesta és la secció de la ruleta, però jo he ficat una secció que estava a la ruleta, però ja la vull fer encara que no surti. Ah, vale. Vale. I és, primer de tot, necessito el teu mòbil. Vale, digue'm. Tres coses. Tres coses. Primer de tot, contacte més famós que tinguis a la teva llista de contactes o que per tu consideres la persona més famosa al teu nivell de que diguis no falta que sigui conegut, però per mi és un contacte molt important. Pues, jo no sé si és el més conegut o no és el més conegut, però a nivell sobretot seguidors d'Instagram i YouTube i tot això, és una creadora de contingut que és amiga meva i es diu Gigi, Gisela. Molt jo bé. Crec que és poder el contacte que més... Sí, home, ja tenim molts seguidors. Important. Que vagi molt. No sé, a YouTube més d'un... Mira, ara fa poc va fer un millor a YouTube. Sí, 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 sí. És que tu estàs super desactualitzada, Maria, no pots fer això. És que bien. Dos, tiempo de uso... Buah, això no ho sé, mira. ...de l'iPhone. Cap allà. Ajustes. Ajustes? Sí, ajustes. Tiempo de uso. Igual no ho tenia activat, eh? Aquí. Bueno, 5 hores... Això és molt o poc? És diari. Jo per mi, jo trobo que és poc. La Maria troba que és molt. Molt. Vale, perfecte. Ona, pues ara passarem a la ara sí que sí, Maria, a la nostra última secció, ultimíssima, amb tantes seccions que tenim aquí, que és la de que t'estic donant peu. Digues. La de què? La secció de l'objecte. Ahí está. Llavors, aquesta secció, a tots els nostres convidats els demanem que ens portin un objecte relacionat amb els seus inicis. Exacte. Ona, què ens has portat? Vale, jo us he portat dues coses, però us explico el per què. Venga. Vale. Una és realment meva, vull dir, pintada i tot feta per mi, i l'altra és la que poder us porto que més contingut sentimental té per mi. Vale? Però us he portat un miniquadro que jo vaig fer quan abans de començar realment a pintar i tot, jo me'n vaig fer d'Erasmus a Àustria, a Klagenfurt, un lloc preciós però que fa un fred que et peles. Vale. I llavors vam agafar com una temporada de 15 dies que no parava de nevar, que es va anul·lar a la universitat, que era graciós, però jo vivia just davant de la universitat, per lo que hagués pogut anar igualment, però es va anul·lar de lo que nevava. I llavors no podíem, bàsicament, ni sortir de la residència. Estava molt guai perquè la residència al final pues, fas vida, però sí que estàvem molt de rato a l'habitació. I jo, ja us dic, pintava des de molt petita, i a l'habitació que estava era tota blanca, supercutre i hortera, i vaig dir, bueno, pues, vaig a ficar a fer quadros per ficar-li color. Clar.
i estava obsessionada amb el surf en aquell moment i vaig fer una mini ona fent surf perquè jo el cabell ros curt és nou, és bastant relativament nou. I em vaig fer com a la ona de que volia que estigués en aquell moment. O sigui, jo estava rodejada de neu i jo em veia en aquell moment amb la meva taula sobre l'aigua, amb el meu neopreno. I jo es portava aquest, que és literalment el meu primer quadro així, quadro. Aviam. El detall de la flor m'encanta. I l'altre és una casa de ibuprofeno. Ibuprofeno, vale. El fet és que jo quan vaig començar a pintar tota la primera col·lecció de Woman of the World estava compartint pis amb la meva, una de les millors persones que he conegut en aquesta vida, que era la Mayalen Beloki, que és amb la que vaig conèixer el primer any de carrera i he estat els 4 anys amb ella. I va ser amb ella, a més, que li vaig dir vull començar a ficar en aquest mundillo, tal, no sé què, i ella em va animar des del primer moment. I teníem un pis de 3 habitacions i una habitació la teníem allà, una mica de trastero, no? I em vaig ficar pintant aquella habitació. I la nostra rutina es va convertir en que ella fumava, i ella fumava l'habitació aquella amb la finestra i jo pintava. I un dia m'agafa i em diu, tia, tu seràs artista, però jo te voy a hacer una obra d'arte. I em va fer un cel amb una lluna. Oi! Que cuqui! Amb una caixa d'ibuprofen, és que això és la màgia. Això és la màgia de tot. I us juro que l'he guardat des de llavors i al cada jo, com, jo què sé, si me'n vaig i em faig un nou estudi, l'estudi que tenia aquí a Escaldes, doncs me l'he emportat. Bueno, fins aquí el nostre sí que podcast. Sí. Que fort. Tot en general, molt guai, la veritat. Moltes gràcies, Jona, per haver vingut. Esperem que hagis estat a gust, que hagis estat còmoda. I pel que ens estiguin veient des de casa, moltes gràcies per estar aquí un dia més, una setmana més amb nosaltres. Si ens esteu escoltant a Spotify, ens podeu donar 5 estrelles. A YouTube, ens podeu donar un like. Espera, que em diuen de producció, Maria, que ara a Spotify, em diuen per aquí. A Spotify ara també es poden donar likes als episodis. ¡Vamos! Mare de Déu, al final tindran més feina ells que nosaltres. Home, clar, aquí s'ha de complir el dia. I no, hi ha una altra cosa que diré. La gent que se l'escolta a YouTube també ha d'anar a Spotify a mirar-lo i la gent de l'Spotify també ha d'anar a YouTube. Aquí necessitem moltes visualitzacions, Maria, perquè això ha d'arribar a la BCC. NBC. Bueno, tonteries fora. A YouTube, a Instagram, a TikTok, ens podeu veure per tot arreu. I per res, pues, ens veiem la setmana que ve, o l'altra, o el mes que ve. Qui sap? No, tant no, però és igual. Moltes gràcies, Ona, per haver vingut. Gràcies a vosaltres. I ja està, ens veiem la setmana que ve. Adeu! Adeu! Adeu.